Aquest dijous s'ha iniciat On tinyent negre, el cicle de cinema i literatura negra de la ciutat. On tinyent en viu ha volgut aprofitar per apropar-se i conèixer quins són els hàbits dels veïns d'On tinyent. El dia a dia pot ser molt estressant, treball, família, casa, però són molts els que intenten reservar un poc del seu temps per endinsar-se en una aventura literària. Però quant de temps es dedica a la lectura? Intente cada dia un poc de lectura, però sobretot documentació, perquè m'apassiona un poc la història, entonces ahí sí que totes les nits sí que raspe pa eixe temps. Últimament poc, però normalment sóc prou de llegir una hora o dos si poguera. Pues llig quasi totes les dies, és un hàbit que m'agrada, sóc un lector assidu, vamos. Pues ara mateixa estic un poquet ocupada i no puc dedicar el temps que m'agradaria, però sol llegir prou. Pues todo el tiempo libre que tengo, aunque sea ratitos cortos, me gusta leer. Procuro llegir un poquet abans de dormir, depèn del dia, doncs més fulles o menys, depèn de la cansera del dia. Novel·la negra, històrica, romàntica, ciència-ficció, assajos, còmics, les possibilitats són infinites. Pues generalmente voy combinando histórica y luego pues para desempalagar un poco algo más ligerito de novela negra, pero es muy simple, una novela negra tiene que ser simple, si no me cuesta. M'agrada molt la novela histórica. Novela negra. També m'agrada molt la novela negra. A mi m'agrada molt la novela històrica i, bueno, la de misteri també. Sobretot història, història, després també intriga, policiaca. Si hi ha algú que pot parlar dels hàbits de lectura de les ontinyentines i ontinyentins, ell és un llibreter. Fixes en totes les estadístiques que fan el hàbit lector cada vegada va incrementant-se. No així, sinó en tota Espanya. Així és un lloc més difícil perquè és una zona industrial, on més desitges en zones de serveis, però en aquest cas en On tinyent puguem estar contents manifestant que realment és així. Bueno, a veure, puc dir-te que quan vaig començar jo el que més funcionava era la novel·la històrica. Avui en dia tinc que dir-te que el que més és així és la novel·la negra. L'escriptor britànic Somerset Maugham deia que adquirir l'hàbit de la lectura és construir-se un refugi contra totes les misèries de la vida. Però quines són les raons que tenen aquests lletraferits? Moltíssim, o sigui, al punt que em clave tant en el llibre que realment arriba a un punt en el que veig les imatges del paisatge, veig a les persones i em distrau molt, em relaxa. Vius en altres personatges i altres coses que no viuràs en altres països. Transportar-te a altres èpoques i viure-les pues, en primera persona. Si t'agrada l'apassionant món de la lectura o vols iniciar-te en ell, així tens algunes recomanacions. Fa molt poquet em vaig llegir, perquè me'l van recomanar, que no l'havia llegit encara, La catedral del mar, i m'ha encantat. L'últim de Víctor de l'Àrbol. Un dels últims, el de Vallès, el de Operación Kazán, que la veritat és que està molt ben documentat. La puerta de Manel Loureiro. Para mí una maravilla de libro fue La leyenda de la peregrina. Una de les lectures que recomano és la de Víctor de l'Àrbol, la de Un millón de gotas de lluvia, que va estar a On tinyent també, en el On tinyent negre. Però no podíem anar-nos sense fer una recomanació més, la de l'últim llibre de la gran protagonista de la vesprada, Licencia para espiar, de Carmen Posadas. Se llama Licencia para espiar. Yo quería que fuera como la historia del arte del espionaje, porque al fin y al cabo es un arte, desde la noche de los tiempos hasta el presente. Lo que pasa es que, claro, eso me iba a salir un tocho así de gordo si hacía hombres y mujeres, así que decidí hablar solo de mujeres, primero para acotar un poco el terreno y después porque es mucho más desconocida la historia de las mujeres que de los hombres. Y esta, una espía a la que entrevisté, que está en activo, le pregunté qué diferencia había entre los hombres y las mujeres y me dijo, bueno, es que nosotros somos más desconocidas precisamente porque somos muy buenas espías. Un llibre ens obri una porta on tot és possible. La lectura és una de les millors teràpies que hi ha. Per això On tinyent en viu ara vol saber què llibre ens recomanes tu.